Una situació que preocupa i molt a les famílies és que els seus fills i filles vinguin a casa amb polls. Un paper avisant des de l'escola és suficient per crear l'alarma entre pares i mares perquè revisin els caps dels infants a la recerca dels temuts paràsits o els seus ous. Es diu que cada vegada n'hi ha més, un fet difícil de contrastar, però el que sí que està clar és que ara n'hi ha a totes les èpoques de l'any. És per aquest motiu que la major part de farmàcies posen a disposició del consumidor un grapat de productes que erradiquen els polls. Doncs porten el gorro perquè és important, perquè, a part que no vessi, perquè faci més efecte. Bueno, l'entrada és que es miri tota la família, si ho té o no, tota la gent més o menys al voltant. És important que informin a l'escola, si pot ser, perquè si és un primer cas o si n'hi ha més, i bueno, sempre recomanem doncs, fer un dels tractaments i sobretot també netejar les coses de casa, que moltes vegades queden els coixins, els sofàs i aquestes coses. De tractaments es comercialitzen bàsicament dos, els que els maten enverinant-los, gairebé tots amb la permetrina com a principi actiu, i els que els maten per asfíxia. Aquests darrers creen una capa semblant a la silicona que impedeix al paràsit respirar i, per tant, acaben morint. A l'hora de triar és important destacar que els més ràpids no són els més efectius. Bueno, sobretot el tractament és important després passar a la pinta molta estona per treure els que han matat i els que estan mig atontats, que moltes vegades alguns no s'han mort del tot i poden reviure. I el tema de les llàmenes és molt important perquè costa bastant de treure. A vegades els productes aquests maten el poll i les llàmenes, segons en quin estat estan, pot no acabar-les de matar. I és molt important el tema de passar la pinta de pues, molt finetes per acabar-ho d'arrencar tot. Fixa't que el temps, en principi, sempre és més. Sigui quin sigui el mètode escollit, els professionals recomanen aplicar correctament el producte, fent servir una quantitat adequada als cabells de l'infant. Per a més seguretat, s'aconsella repetir el tractament al cap d'una setmana, però el que és bàsic és fer un seguiment continuat durant els dies posteriors al tractament, passant la pinta molt sovint per tots els cabells, per si ha quedat alguna llèmena viva, que en qüestió de dies serà un poll i que, per tant, començarà de nou el seu cicle vital. Els polls, a part de ser incòmodes, i tots ho diem, no que són incòmodes, requereixen d'una labor, quan els tens com a infesta, valga la redundància, laboriosa. Val? Això vol dir fico un tractament, tant de farmàcia com més natural, d'acord? Però hi ha una feina, s'ha de ficar, hi ha un procés i després, òbviament, sempre, sempre, sempre ha d'haver un post-tractament, no? I aquí és on crec jo que les mares, em poso jo mateixa com a mare de dos fills, a vegades pequem de que realment ha d'haver una constància de treure aquelles llèmenes, vigilar, repetir i treure. Si no ho fem bé, aquell poll, aquella llèmena que està avui, que encara es queda, perquè el poll el matem, però la llèmena queda, d'aquí 7 dies és ja un ser allà viu que està ficant més ous. No? A banda dels productes que maten els polls, que n'hi ha de molts tipus, marques i preus, darrerament han aparegut algunes locions preventives fetes a base d'extractes naturals que repelen els paràsits. Un dels mètodes que ara per ara es coneix és l'aromateràpia, un sistema a l'abast de tothom i que no requereix massa temps, però sí certa regularitat a l'hora d'aplicar-lo. Jo la meva filla té 14 cap a 15 anys i clar, també encara n'ha tingut a vegades, però va haver una època de la seva vida amb 7 anys que en tenia sempre. En tenia sempre doncs, perquè l'aula també sempre en tenien, ja. És com un peix que es mossega la cua. Què va passar? Doncs que jo vaig fer molts tractaments i arriba un moment doncs, que bueno, el cabell, tot, la qualitat, es va perdent. I com que jo ja havia tractat i ja feia temps que estava doncs, treballant amb aromateràpia, perquè l'aromateràpia tant a nivell respiratori, immunològic, tòpic, per pells atòpiques, funciona molt i molt bé, vaig començar doncs, el que em van recomanar. Escolta'm, l'agència d'arbre de te va molt bé, però hi havia èpoques que em anava més bé i èpoques que no. La constància de cada dia és clau, no ens enganyem, és clau, però després, com que l'aromateràpia m'ha enamorat per tot el que té, vaig començar a donar compte que hi havia altres potents fungicides que també funcionaven molt més bé. La Maite Puig, basant-se en la seva pròpia experiència, va comprovar que la barreja de diferents olis essencials donava com a resultat un potent fungicida més efectiu que cada producte individual. És això, s'ha de saber quina proporció posar, en aquest cas és via tòpica i és via cabell, i és extern, però també hem de recordar que si ho fem i amb la quantitat de població que tenim avui per avui tan gran, que aquest estiu ha sigut horrorós, aquest estiu, adolescents, tots, no saps per què, però està ple,
Sí que és veritat que ens hem de recordar sempre després d'utilitzar un bon xampú ben nutritiu, i que utilitzem un cop a la setmana amb aquests fills nostres una mascareta, no? Ara, la reducció del contagi és importantíssima, importantíssima. Val la pena provar-ho, jo us ho animo. Ja sigui amb la medicina alternativa o amb els sistemes més convencionals, el que és evident és que on hi ha criatures hi ha infecció per polls i que per evitar-los cal disciplina i estar ben atents als indicis més evidents.